La jutgessa ha decretat presó provisional sense fiança per aquest jove de 20 anys detingut ahir a Sóller per ser el presumpte autor de l'incendi que va destruir el cotxe particular del batlle del municipi, Carlos Simarro. El detingut, que ha confessat els fets, és conegut al poble per ser fill de dos polítics locals. A més, també és l'autor, confés, dels actes vandàlics que patiren per quilòmetres de l'ara al mateix poble. Durant el matí d'avui, el detingut que ha passat el vespre als calabossos de la Guàrdia Civil ha declarat davant la jutgessa. Anem en directe fins als jutjats de l'Avinguda d'Alemanya de Palma. Roberto Gracia, bon dia. On és en aquests moments el detingut? El jove detingut acusat d'haver cremat el cotxe de Baldo de Sóller, Carlos Simarro, ja es troba a la presó. Així ho ha decretat la jutgessa fa menys d'una hora aquí als jutjats de Via d'Alemanya de Palma. Se l'acusa d'un delicte d'incendi i s'enfronta a una pena màxima de 9 anys. A més d'haver admès els fets, la Guàrdia Civil hauria aportat com a prova la gravació d'una càmera de la benzinera on hauria comprat 10 euros de benzina el mateix dia que hauria cremat el vehicle de Carlos Simarro per qüestions polítiques. La Guàrdia Civil va detenir ahir a hora baixa un menor d'edat relacionat també amb els darrers incidents de Sóller. El va vincular el jove de 20 anys que ha confessat ser l'autor de la crema del cotxe de Carlos Simarro al batlle de la localitat i d'alguns dels atacs als parquímetres del poble. Les detencions han estat possibles gràcies a la col·laboració ciutadana. Un veí va avisar a les 2 de la matinada de diumenge a dilluns a la policia local que un jove estava cremant un parquímetre de davant casa seva. En arribar la policia va intentar escapar i a la fugida va llançar al bufador de cuina una llanterna i un passamuntanyes. Els agents, però, el varen interceptar, el varen detenir i el varen posar a disposició de la Guàrdia Civil, que s'encarrega del cas. Després d'haver estat detingut, va confessar haver cremat nombrosos parquímetres i el cotxe del batlle. L'Ajuntament calcula que els danys per al municipi s'acosten als 100.000 euros. Que han fet molt de mal al municipi. No només un tema d'imatge, sinó un tema econòmic, perquè clar, això ho ha de pagar tot el municipi. Ara, afortunadament, confio que ara que tenim el responsable, se fa responsable de tot aquest mal que ha fet a tota la gent de Sóller. Els dos joves són molt actius a les xarxes socials. De fet, avui als seus perfils de Facebook es pot veure que són seguidors de pàgines ben curioses. L'altre jove, un menor d'edat, ha estat traslladat avui matí a la Fiscalia de Menors i se l'acusa de ser el seu còmplice.